Iniciem aquesta presentació. Vull en primer lloc donar-vos les gràcies per la vostra presència. És la primera de les presentacions de llibre que es fan aquest any. Aleshores, això també indica que després de les festes encara potser alguns ja s'han oblidat d'aquesta possibilitat i encara no ho tenen com a norma el fet de poder assistir a les presentacions que aquí a Òmnium de manera tan continuada s'estan celebrant. Presentacions que recullen llibres de característiques diverses, tots ells llibres de creació. Hem tingut llibres de poesia, hem tingut llibres d'assaig, hem tingut llibres d'història, tots ells ben interessants. Per tant, dono també les gràcies a Òmnium per la possibilitat que ens dona de presentar aquest llibre i el seu autor. El llibre del que parlarem, fixeu-vos, es titula Del soft al hard, Catalunya, la independència i els afers exteriors. Aquestes paraules, del soft i la paraula hard, segurament us faran pensar en qüestions dels ordinadors. Tenim el soft, que seria el que en català diem el programari, la part tova, el poder tou. I d'altra banda tenim el hard, el hardware, que seria el hard power, que seria el poder dur. Si fem una miqueta de vista enrere, podem veure que des de que es van celebrar els Jocs Olímpics l'any 1992 a Barcelona, i tot i les dificultats que pugui representar per algunes persones el fet de pensar que té coses fosques i coses no excessivament clares pel que fa referència que estrictament Samarang digués a la ciutat de Barcelona, tal i com va dir, el fet és que des d'aquell moment la ciutat de Barcelona ha estat considerada unànimement i a nivell internacional com una de les més atractives en l'àmbit mundial o l'àmbit europeu, interessat, si més no, en aquesta cultura turística i cultura de masses, o fins i tot també des del punt de vista del que són totes les seves capacitats cultural i de turisme. Això ha representat un factor d'atracció cap al país que no té importància solament pel que fa al turisme. Barcelona és també ara mateix un pol d'atracció econòmica molt important, una xarxa important d'universitats i escoles de negocis i un pes cada vegada més indiscutible pel que fa referència als mitjans de comunicació, com pot ser l'aeroport, com pot ser el port de Barcelona, cada vegada també més visitat pel turisme i els grans vaixells turístics. Se celebren grans convencions i fires, i una densa trama industrial molt oberta a l'exportació fan que Barcelona estigui situada en aquests moments en el mapa de les grans ciutats. També hi ha elements que són aparentment poc polítics que ajuden a crear una imatge del país atractiva per al ciutadà normal de qualsevol racó del món. No només hem de pensar en elements d'alt nivell, sinó que altres coses que són també molt populars, com podria ser, per exemple, el futbol. De la mateixa manera que al Brasil tothom recorda els seus futbolistes, tothom recorda Pelé i la gran selecció, des d'aquest punt de vista també molta gent que no estigui interessada des del punt de vista polític, també des de l'àmbit esportiu, pot pensar en el que representa el Barcelona, el temps que últimament ha aconseguit aquestes grans fites a nivell europeu i a nivell internacional. Tots aquests factors que fan atractiva la ciutat quedarien englobats dintre d'això que nosaltres diem d'aquest
poder suau. Aquesta capacitat que té Barcelona i Catalunya de fer-se atractiva a nivell internacional, de ser una cosa que tothom voldria tenir, doncs, de visitar i de tenir-ho en compte. Continuant amb aquestes coses, doncs, tenim també grans cuiners, tenim també grans científics. Totes aquestes coses fan que a poc Barcelona sigui interessant, tenint en compte llavors també que Barcelona és la capital de Catalunya. Cada cop aquesta situació fa que a nivell internacional, doncs, estigui més en el punt de mira. A més d'això, i des d'un punt de vista més estrictament social o més estrictament polític, de les grans mobilitzacions que s'han anat fent en els darrers anys, els 11 de setembre, doncs, també han estat reproduïdes per tot el món, especialment a través de fotografies, de vídeos, de reportatges, que han projectat una imatge alegre i atractiva, en aquest cas, d'una lluita per una reivindicació d'una personalitat pròpia, en l'àmbit del que és Espanya o del que és l'Estat espanyol, doncs també d'alguna manera reflectir el que es considera també en àmplies capes de la societat, que es tracta d'un element específic i propi d'una cultura catalana. Aquesta imatge ha reforçat positivament la imatge que té Catalunya a nivell internacional, perquè és coherent a l'hora de definir la manera de fer i de comportar i de comportar-nos de tots els catalans. A partir d'ara, en pocs mesos, s'ha posat com a fita no més enllà del mes de setembre, el govern de Catalunya hauria o haurà d'organitzar un referèndum. Un referèndum que pot ser acordat amb l'Estat espanyol, cosa que es veu francament difícil, o bé un referèndum que en diuen unilateral, perquè d'alguna manera, doncs, seria el propi govern català el que decidiria dur-lo a terme. En cas de que es pugui fer, doncs seria un altre intent de la Generalitat per a demostrar al món que l'opció independentista pot arribar a ser majoritària, i si es donés el cas de que l'Estat espanyol no deixa que aquest referèndum es dugui a terme, seria també una manera de demostrar que la unilateralitat, donat el nivell de consciència que existeix en el poble, doncs fins i tot és raonable i fonamentat. En un context de ruptura, com podria ser aquest, amb l'Estat espanyol, la plana internacional hauria d'agafar força i, per tant, al mateix temps que s'intenta introduir aquesta idea de la possibilitat de que Catalunya faci un referèndum a nivell nacional català i a nivell de l'Estat espanyol, doncs també es veu la necessitat de que aquesta idea arribi més enllà de les fronteres de l'Estat, arribi a nivell europeu, en l'àmbit de la Unió Europea, o fins i tot en l'àmbit molt més internacional, en aquells països que d'alguna manera formen part del nostre àmbit cultural. S'està aconseguint? No s'està aconseguint? En quin nivell està tenint ressò a nivell internacional el que Catalunya està fent a dins, i en quin nivell nosaltres som conscients del que s'està fent fora? Estem seguint l'actualitat internacional? Els actors internacionals ens segueixen a nosaltres? Aquestes preguntes que nosaltres ens podem fer són les que en aquest llibre, del soft al hard, intenta respondre Josep Sort i Jané, el qual tenim aquí. Josep Sort i Jané, tal com us explica el llibre, que segurament en acabar estarà en les vostres mans, tal com s'explica, dic, al final, doncs, fent una petita ressenya, ja ens diu que és
jove. Va néixer l'any 64. Dic que jove perquè jo vaig néixer abans. És doctor en Ciències Polítiques i de l'Administració, és màster en Anàlisi Política, llicenciat en Ciències Polítiques i Sociologia i, a més, també llicenciat en Geografia i Història. Treballa actualment a la Universitat de Barcelona. Amb anterioritat ha fet classes a la Ramon Llull. Al mateix temps, doncs, es dedica a escriure, a més del últim llibre, aquest que estem presentant, del Soft and Hard, doncs, amb anterioritat, doncs, ha escrit L'ombra del poder, un estudi sobre el nacionalisme espanyol, Quebec, de poble a país, Catalunya i federalisme. Ha publicat també com a coautor Canadà divisible, l'autodeterminació del Quebec. Fixeu-vos que en tots els casos, doncs, ha estat molt pendent del que diem, aquesta anàlisi política de la situació i la situació de Catalunya i com es poden resoldre aquests problemes per a arribar a una solució pactada en el que podria ser el naixement d'un nou país, una cosa que en principi no ens ha d'estranyar. Al llarg de la història, i ja ho veiem, que tot el que són els éssers vius, i un estat és un ésser viu com qualsevol altre, que neix, creix, doncs arriba després, doncs, a convertir-se, a canviar, a adaptar-se a les circumstàncies, de la mateixa manera que qualsevol ésser viu pot fer-ho, també els estats tenen aquesta capacitat i com a suma de persones m'imagino que tots nosaltres, si ho fem d'una manera democràtica i mitjançant la decisió de la majoria, podem arribar a aconseguir, doncs, dotar els catalans de la nostra pròpia personalitat. Bé, no vull explicar cap cosa, tampoc no sabria què més dir. Deixo la paraula en tot cas al Josep, que sigui ell el que ens faci una pinzellada de què és el que ell recull en aquest llibre. En acabar, com sempre, podreu fer qualsevol pregunta o qualsevol cosa que no us hagi quedat del tot clara i Josep, doncs, ja us atendrà. Bé, moltes gràcies. Deixo la paraula a en Josep. Molt bé. En primer lloc, com no pot ser d'una altra manera, agrair-vos la vostra assistència un dijous al vespre. També agrair a les entitats organitzadores, tant a l'Òmnium Cultural, naturalment, en aquest magnífic local ben cèntric que teniu i que gaudiu, a l'Assemblea Nacional, el pacte local pel dret a decidir, totes les entitats que heu col·laborat i que penso que òbviament segur que esteu fent una feina. Em deia el Felipe, doncs, que el pacte local, per exemple, doncs, té una activitat molt, molt intensa, també no tinc cap mena de dubte també que Òmnium, en general totes les entitats veig que estem, doncs, en un nivell que és el que correspon a la situació actual del país que estem, doncs, a 9 mesos, no? Allò que, com es diu, com es diria, un embaràs, com si diguéssim, no? del que seria l'infantament d'una república, no? I en tot cas, doncs, penso que és el que s'ha de fer, penso, i a mesura que ens anem acostant, penso que el ritme ha de ser més intens, haurà de ser més intens, a més els espanyols també ens ajudaran a que sigui més intens amb totes les activitats que estan fent ells per la seva banda. De manera que agraït que estigueu aquí i estic també, doncs, estic molt convençut que les activitats, no només aquesta, que aquesta és la primera que es fa aquest any, però almenys suposo presentació, però vaja, en tot cas, que tindreu unes moltes tasques a fer al llarg d'aquests propers 9 mesos. Bé, dit això, doncs, òbviament, la meva tasca actual en aquest moment és la de fer la presentació del llibre. Només dir-vos que l'origen d'aquest llibre, de fet, no és un llibre, podem dir, que exposi una tesi, sinó que de fet és un recull de textos, un recull d'articles que jo he anat publicant a la revista de reagrupament, que és l'entitat en la qual jo he pertangut durant, continuo pertanyent, no? I de la qual jo he estat responsable de les relacions internacionals, és a dir, el tema dels contactes internacionals. Tot el tema de la internacionalització
del procés d'independència de Catalunya, és un tema que a mi, per mi és molt important, ara en parlaré també, dedicaré una estona, i des de que se'n va encarregar fer la secció d'internacional d'aquest butlletí, que el podeu trobar, perquè no està en paper, el podeu trobar a la xarxa, no? El podeu trobar, es publica en el butlletí de reagrupament, i des de que se'n va encarregar l'any 2011, l'any 2011, que jo fes una pàgina, una columna, una secció cada mes, l'he anat fent, no? Des d'entre el 2011 i el 2016, i cada mes publicava, cada mes publicava un article, i el que he fet quan vaig arribar quan vam arribar al número 50 del butlletí, doncs vaig dir, doncs ara penso que és un moment, doncs, per fer un recull, no? Per fer un recull d'alguns dels articles, no de tots, perquè n'hi ha uns que són més actuals, uns que són menys actuals. I vaig decidir fer aquest recull, de manera que el que trobareu és un seguit d'articles, que cadascú té la seva pròpia personalitat, no? Però que tenen com un nexe comú, doncs, el tema de la independència i de la internacionalització, no? Llavors, quan se'm va demanar el fet de fer aquesta activitat mensual, no? De fer aquesta columna o aquesta secció, òbviament el primer que se'm va ocórrer és pensar, doncs, començaríem a parlar de el procés al Quebec, que és un tema que jo he fet, la meva tesi doctoral és sobre el Quebec, que conec bastant, ara últimament no tant perquè no hi vaig tan sovint, però durant una temporada, doncs, que anava bastant regularment, no? Parlaríem del Quebec, parlaríem d'Escòcia, parlaríem de Flandes, que són els típics temes, no? Que una secció internacional en una revista, podem dir, doncs, de caire independentista, doncs, és a dir, altres lluites d'altres pobles, no? Per la independència, no? Informar als lectors catalans de les lluites sobre la independència d'altres pobles, no? I vaig començar els primers articles, que no estan inclosos aquí, doncs, a fer referències a Escòcia. A Escòcia sí que parlo en algun article, el Quebec també alguna cosa vaig dir, tot i que últimament el Quebec estan bastant apagadets, no? Flandes també vaig parlar, perquè també, però a mesura que passaven els mesos del 2011 al 2012, no? El procés ja s'havia iniciat a Catalunya, no? Vaig veure que el que realment seria interessant no és fer això que fem tothom, no? Que quan fem la secció internacional parlem d'altres pobles, sinó que vaig veure que el que potser seria més interessant és veure, atès que el cas català es convertia en un element de referència internacional, com ha dit el Felipe, no? Que cada cop més la premsa internacional, els mitjans de comunicació, els mass media, l'internet, etcètera, les televisions, va haver-hi, doncs, les consultes municipals, no? El 2009, el 2010, el 2011, no? Cada cop més Catalunya es convertia en un objecte d'interès internacional, doncs vaig una miqueta canviar el sentit de la secció, i més que parlar d'altres pobles, el que vaig parlar és com, quina era l'estratègia, no? Que a nivell internacional, doncs, Catalunya havia de seguir, perquè aquest interès internacional s'anés desenvolupant, no? Com realment així ha sigut, no? És a dir, mai com ara, en els darrers 4 o 5 anys, Catalunya havia sigut tan present a nivell internacional, i fins i tot darrerament, no? Hem vist que el The Economist o el Newsweek ja posa el mes de setembre com un dels fets a tenir en compte en l'actualitat internacional, és a dir, el Newsweek, no? Que és una de les revistes setmanaris més importants a nivell internacional, no? Doncs ja ha posat el referèndum, no? En l'agenda internacional, no? Això que havia passat fa 2 o 3 anys, no? Doncs s'ha tornat a passar ara, no? Després que molta gent parla de si això, tot això, doncs, ja està de cap a caiguda, es veu òbviament que des d'un context internacional això no és així, sinó que Catalunya cada cop més, i el procés i tota la lluita que estem fent en aquests darrers des del 2010, almenys de forma massiva, perquè d'altres ja en portem molt més temps, però vaja, en tot cas, de forma massiva des del 2010, ha tret l'atenció, i llavors vaig decidir, més que parlar d'altres nacions, que en algun cas sí que hem parlat, el que faríem és plantejar i teoritzar i divulgar el context internacional, com Catalunya, doncs, pot tenir una presència més important, no? En la premsa internacional, en les estratègies internacionals, no?
i com això doncs, la gent, les cancelleries, no només la premsa internacional, sinó també les cancelleries, els governs, els ambaixadors d'altres estats, veuen i s'acosten a la realitat del procés d'independència de Catalunya. De manera que aquesta va ser un canvi que vaig fer quan ja portava uns quants mesos treballant, no? I veureu que els primers articles parlo molt d'Escòcia, o parlo bastant d'Escòcia, sobretot perquè realment quan estava estudiant la política, sobretot quan el primer ministre era l'Alex Salmond, no? Em va treure molt la seva estratègia internacional, no? És a dir, per exemple, recordo doncs, que amb els pocs temps que va ser primer ministre, bueno, doncs va viatjar 3 vegades a la Xina. És a dir, era una persona doncs, que tenia molt clar, no?, que el context internacional, en el cas de la seva lluita, del poble escocès, òbviament, això era abans del referèndum, abans del 2014, doncs era molt important doncs, la divulgació, el tema internacional, no? O sigui, internacional en aquest cas de la lluita del poble escocès, no? I llavors, doncs, repeteixo, doncs, a partir d'un moment doncs, vaig centrar-me molt en com el poble català, els partits polítics independentistes, la societat civil organitzada independentista, doncs, havia de tenir un paper doncs, cada cop més focalitzada o tenint present que el front, podem dir, el front o l'àmbit internacional doncs, era també un front tan important. Aquí sempre parlem, és més important o més no? Òbviament, el més important és l'àmbit nacional, és l'àmbit català, no? Però el context internacional pot ajudar molt a que el procés tiri endavant, penso que això és un argument difícilment rebatible, no? És a dir, quanta més podem dir empenta, quanta més solidaritat internacional tinguem, doncs més fàcil, podem dir, serà la nostra lluita, o més facilitarà, no?, que hi hagi, que la nostra lluita tingui un final que és el que tots volem, no? De manera que aquesta és la primera perspectiva el primer argument que us volia explicar, no?, de per què vaig, què trobareu en aquest llibre. Bàsicament us trobareu això, articles d'una extensió, podem dir, bastant reduïda, no?, que cadascun d'ells doncs, van parlant doncs, de com al llarg d'aquests anys, el 2011, el 2012, el 2013, fins al 2016, doncs, ha anat evolucionant aquesta visió que jo he tingut, no?, sobre la internacionalització del procés. De manera que no és un llibre clàssic, no?, amb uns capítols, sinó que és això, és un recull de textos. La segona reflexió que us volia fer, en certa manera també l'ha tocat en Felipe, no?, és el títol, no?, el del soft al hard, no?, Catalunya, la independència i els afers exteriors. Aquí m'he basat una miqueta amb la ciència política i sobretot amb l'àmbit de les relacions internacionals, no?, amb la disciplina de les relacions internacionals, on hi ha uns politòlegs o uns experts en temes internacionals, no?, que han parlat d'aquesta contraposició entre el soft power i el hard power, no?, això que parlava ell, no? El soft power bàsicament, o sigui, el hard power, que seria el clàssic, no?, seria el poder fort, no?, és a dir, els estats tenen les seves institucions fortes tradicionals, no?, pues l'exèrcit, la justícia, l'estat, això és el hard power, no?, els estats doncs es valoren, tenen un pes, no?, en funció d'aquest hard power, no? A partir dels anys 60, sobretot durant l'època de la Guerra Freda, es va desenvolupar la teoria, alguns politòlegs, sobretot nord-americans, van desenvolupar la teoria del soft power. O sigui, el hard power és aquell en el qual un estat pot imposar-se a un altre de forma, podem dir, per la força, no? És a dir, utilitzant els instruments tradicionals, no? En canvi, en els anys 60, òbviament, en un context de la guerra nuclear i que això no es podia utilitzar la força, perquè si començaven a utilitzar la força en l'àmbit nuclear doncs acabaríem tots malament, no? Tothom acabaria rebent, doncs es va desenvolupar la teoria del soft power, que no és la teoria que també vol aconseguir els objectius de cada estat propi, no? Però no a través de la força, sinó a través d'instruments de seducció, a través d'instruments del cinema, dels esports, que es deia aquí, de les relacions públiques, del màrqueting, no? De manera que es va començar a desenvolupar unes teories, no?, uns processos, no?, de que el cinema, el cinema americà dels anys 50, dels anys 60, la música, això eren instruments que també podien ser utilitzats pels estats per difondre, doncs, l'American
way of life, no? L'estil de vida americà, no? D'aquesta manera que s'anà influint, no, en el context internacional, no, a través del cinema, a través de la música, a través de l'esport, els Jocs Olímpics, per exemple, de manera que aquesta, la baralla, per allò que tenia més medalles, no? Llavors les medalles doncs representaven que el país era més desenvolupat perquè tenies més medalles, no? És a dir, llavors aquest soft power, no, doncs, és el que es va desenvolupar a partir dels anys 60, dels anys 70, no? I es basa bàsicament en això, no en instruments tradicionals, sinó en instruments de seducció, de màrqueting, de relacions públiques, de cinema, de música, d'arts, d'arts escèniques, arts plàstiques, i això s'ha anat desenvolupant, repeteixo, a partir des dels anys 60, i ha tingut, el que també s'ha parlat també de l'existència que es diu la diplomàcia pública, no? És una diplomàcia pública o la diplomàcia cultural també, que és la que s'ha anat desenvolupant no en base, repeteixo, en els elements tradicionals de l'Estat, sinó aquests altres elements, no? Aquest fet ha fet que en el cas de Catalunya, òbviament Catalunya no ha tingut mai, o des de fa 300 anys no té un hard power, no té un estat, no té un exèrcit, no té uns ambaixadors, no té uns ambaixadors oficials, no? I llavors ja dels anys 60, i aquí hi ha personalitats, vull dir, a Catalunya hi ha personalitats que això ja van començar a aplicar, doncs van començar a adoptar aquest model de soft power, no? A través de la cultura catalana, de la llengua, dels seus artistes, dels seus pintors, dels seus escultors, Gaudí, Dalí, i en certa mesura, des de Catalunya, abans que l'Institut comencés el procés d'independència que estem vivint ara, doncs ja es va començar a desenvolupar aquest model d'intentar fer d'internacionalitzar la catalanitat, no? No a través dels instruments hard, sinó a través dels instruments soft, no? I en el cas Catalunya, doncs òbviament doncs tenim tots aquests actors. I també tenim el cas que em sembla també n'has fet referència aquí, doncs el cas del Barça, no? El cas del Barça doncs és clarament el nostre, potser hi ha gent que no li agrada, no? Doncs tenim el nostre gran ambaixador, no, a nivell internacional, no, de la catalanitat, no, sobretot en l'època del bueno, d'alguns dels presidents del Barça, no, potser últimament no tant, però vaja, en tot cas, va haver-hi doncs Catalunya ha utilitzat aquest soft power, no, per fer-se conèixer, no? I sempre poso l'exemple que és potser una miqueta ridícul, no, tu abans has fet referència doncs en Gaudí, no? A Barcelona, Gaudí City, no? És a dir, i poso l'exemple de que aquest és verídic perquè aquest el vaig a Plaça Catalunya tocant on hi ha el banc, la seu que està al Banc d'Espanya, no? Hi ha una estació d'autobús, hi ha una parada d'autobusos, no? Per turistes, no? Que van a Figueres a veure el Museu Dalí. Però el rètol posa viatges a Dalí City. Ja no diuen, i és que ja no diuen a Figueres, no? Diuen Dalí City, Dalí City, no? I suposo que aquí dirien també Gaudí City, no? És a dir, però òbviament això, òbviament potser ja passen tres pobles, no? Com si diguéssim, no? En aquesta utilització d'aquest soft power, no? Però bé, en tot cas, és cert, i això em sembla que ahir, abans d'ahir sortia a la VilaWeb, Catalunya s'ha convertit en els últims anys, i no només en el procés sinó ja abans, en una de les grans potències en el seu àmbit, no? De soft power, no? És a dir, no tenim exèrcit, no tenim els instruments clàssics d'un estat, perquè no som un estat encara, però tenim una societat civil, tenim uns artistes, tenim uns esportistes, tenim que tenen un paper i que han tingut un paper i que fan que la catalanitat vagi molt més enllà i tinguem una influència doncs bastant important, o relativament important, en el context europeu, i fins i tot també en el context mediterrani, diria que en el context mediterrani també tenim Barcelona com a tal, és una de les grans ciutats del Mediterrani, no? I també Tarragona, encara que sí, potser si parli de Tarragona, però també de Tarragona i també Reus i també, és a dir, les grans ciutats, els grans ports, les grans ciutats del país, no? Doncs tenen Girona amb el tema del Call, per exemple, el Call jugador de Girona s'està convertint també en un referent internacional, sobretot en l'àmbit israelià i tal. I això doncs ha creat un paper, doncs ha fet que el soft power a Catalunya s'hagi desenvolupat d'una forma molt important.
I això és un gran èxit. I això és un gran èxit. La meva tesi, o la tesi que jo plantejo en el llibre, i de fet també una miqueta el que va fer la persona a la qual li vaig encarregar el pròleg, que és l'Àlex Calvo, que és un especialista en temes d'estratègia també, no? Vam estar parlant, no? Dic, aquest procés de soft power que ha tingut, que ha sigut molt exitós i que és molt exitós, i que ha de continuar, sobretot, ha de continuar. El llibre no es titula del hard al soft, sinó que es diu del soft al hard. Llavors, què vull dir amb això? Vull dir que ara estem en un moment, o sigui, fins ara hem fet una tasca de difusió internacional, cultural, social, esportiva, etc. Però en el context que estem ara, que és el de votar per un nou estat, hem de tenir present un altre fet, que és que si nosaltres volem, que nosaltres volem, òbviament, la independència, una part molt important, a part de la pròpia, que el propi poble català, com he dit abans, ha de ser l'actor d'aquest principal, no? I ha de ser ell qui sigui l'actor principal, però hem de comptar amb la complicitat o amb l'interès, més que, perquè hem de ser realistes, no? Amb l'interès, perquè una cosa és que ens diguin que som gent molt maca i està molt bé i tot és una cosa, però hem de comptar amb l'interès dels països que ens envolten, sobretot, no? Les grans potències i sobretot els països europeus. I llavors, la tesi central és que no vol dir que hem d'abandonar el soft power, però hem de començar també a fer un discurs de hard power. És a dir, hem de tenir present que quan nosaltres diem que nosaltres volem la independència, hem votat, tenim democràticament, hem decidit que volem ser independents, i llavors vosaltres, els altres estats del món, ens volem que ens reconeixeu, no? que ens reconeixeu la independència. Clar, aquests estats, el Gaudí, el Dalí, el Barça, els estarà molt bé, no? Vull dir, els agradarà molt, però en el context de les relacions internacionals hard, aquests temes, o sigui, per exemple, el tema de les infraestructures, no? sempre estem parlant del tema de les infraestructures, que Catalunya està molt malament, la Renfe, això òbviament que importa, no? Però si tu vas a l'estat francès, vas a l'estat als Estats Units, doncs hi haurà altres temes que ells, o sigui, el primer que discuteixen no és sobre la cultura, això, discuteixen quins són els vostres posicionaments en l'àmbit, per exemple, de l'estratègia, en l'àmbit de la seguretat, en l'àmbit de la diplomàcia. Llavors, el llibre el que pretén és posar l'accent en que el soft power s'ha de continuar fent perquè és un exemple d'èxit, però també hem de desenvolupar cada cop més quines són les tesis que nosaltres, quin serà el nostre comportament quan tinguem un estat, si realment els altres estats ens veuran com les persones, com un estat que amb el qual es pot confiar des d'un punt de vista de la seguretat, des del punt de vista de la diplomàcia, des del punt de vista, doncs, de la creació d'infraestructures en les quals els estats donen la màxima importància. De manera que l'objectiu del llibre, en certa mesura, és cridar l'atenció de que hi ha temes que, per exemple, en el món de l'independentisme català, doncs, no estan encara desenvolupats. Sí que estan desenvolupats, per exemple, el tema de la diplomàcia. Ara s'ha anat desenvolupant, per sort, finalment, tenim una conselleria d'afers exteriors. Sempre recordo que tinc un article a casa, que me'l vaig guardar, de l'any 2003, quan va haver-hi, quan eren les eleccions del 2003, les primeres que guanya el tripartit, que el candidat, que llavors era candidat, Artur Mas, ja anunciava que si guanyava el 2003 crearia una comissió, una conselleria d'afers exteriors. Òbviament, fins al 2016 aquesta promesa no s'ha complert. Sí que hi ha hagut, això no vol dir que durant aquests 13 anys, no, sí que hi ha hagut passos endavant, però finalment és un pas endavant que actualment hi hagi, és a dir, en el sentit aquest del hard power, no, que hi hagi una conselleria d'afers exteriors, que té un paper, bueno, que heu vist que els espanyols els ha posat molt nerviós, no, el paper del conseller Romeva i de totes les ambaixades aquestes que diuen ells, no, de les delegacions a l'estranger, no, que no només no són retallades, sinó que s'intenten incrementar cada cop més, no? De manera que estem en un pas positiu en aquest àmbit, en l'àmbit diplomàtic o de la diplomàcia o de la paradiplomàcia, perquè òbviament no és una diplomàcia oficial, però també altres elements, el tema de la seguretat, el tema de la seguretat en un context òbviament, doncs, marcat per el tema del terrorisme, sobretot jihadista i tot això, doncs és un tema que
Catalunya no pot amagar el cap sota l'ala, ha de dir coses, i ha d'haver-hi posicionaments. Jo he vist, per exemple, i aquesta és una opinió òbviament estrictament personal, doncs, que gent que la República Catalana no ha de tenir exèrcit. Doncs jo penso que, per molt que ens sàpiga greu, vull dir, l'Estat ha d'haver un exèrcit, vull dir, ha d'haver un exèrcit que ha de ser el màxim de controlat, òbviament, pel poder civil, com no pot ser d'una altra manera, però ha d'haver-hi alguna estructura que doni seguretat als altres estats veïns, no? Perquè si no, ells no faran, no? Perquè el que no faran és salvar-nos a ells a jugar la vida de la seva gent, no? Per salvar-nos a nosaltres si hi ha cap tipus de... De manera que el sentit del text és aquest, no? El sentit del títol del llibre és aquest, és que el SOF ha de continuar existint, això en cap cas no dic que s'hagi d'abandonar, però hem de també tenir present que cada cop més, a mesura que ens estem aproximant més al procés, al moment clau, doncs hem de tenir un discurs, hem de tenir unes propostes que facin que els altres estats, França, repeteixo, Alemanya, Estats Units, el Regne Unit, Itàlia, per exemple, doncs també ens vegin com un estat, com un possible estat soci, que sigui doncs de confiança. Bé, tercer element que volia, no sé quant porto ja perquè sembla que acaba pel temps, però vaja, tercer element que volia tractar, el procés, la internacionalització del cas català, com he dit abans, és un cas d'èxit, s'està convertint en un cas d'èxit. Cada cop més Catalunya, repeteixo, ja he dit abans, està tenint un paper, doncs, o està assumint un protagonisme en el context internacional, i això ha fet que el govern espanyol, doncs, estigui, doncs, com he dit abans, també obsessionat amb intentar impedir-ho, no? De fet, hi ha hagut molts episodis, no? És com una mena de guerra de guerrilles, no? entre la diplomàcia espanyola, quan, per exemple, doncs, la Conselleria d'Afers Exteriors, o allò que es diu el Diplocat, no? aquesta entitat que fa diplomàcia pública, no? que no és del govern, sinó que també hi ha altres entitats, no? que li donen suport, la societat civil, les universitats, etcètera. No? Quan fan actes de diplomàcia pública, doncs a Suècia, al Canadà, on sigui, doncs apareix sempre, molt sovint apareix, un personatge o una personatge de l'ambaixada espanyola que va allà, doncs, a incordiar, de manera que això en certa mesura demostra, no? Primer, dona una mala imatge pública del Estat espanyol, però demostra que realment el procés està tirant endavant i que ells ho veuen com un problema per ells, no? I l'exemple, jo dic que més significatiu en aquest sentit és que el darrer canvi de govern espanyol, doncs, un dels que ha saltat ha sigut el ministre d'Afers Exteriors. El ministre d'Afers Exteriors, el García Margallo, doncs, juntament també amb el ministre d'Afers Interior i amb el ministre de Defensa, i fixeu-vos, tres ministeris hard, Defensa, Interior i Exterior, han saltat. Això de què demostra? Demostra que la política que havien seguit fins ara el govern Rajoy i sobretot aquests tres ministres, a part del cas del Fernández Díaz, que és una altra història, no? Ha sigut totalment equivocada, vull dir, han hagut de rectificar, perquè veuen, doncs, que no se'n surten amb els intents d'intentar tancar-nos, no? els camins, no? intentar privar que puguem tirar endavant. No? Jo penso que és molt significatiu, encara que no es reconegui públicament, que aquests tres ministeris clar, com deia abans, doncs hagin sigut els que hagin saltat, no? I han vingut nova gent, i encara és més significatiu, també això surt aquí en el llibre, que el personatge, el polític triat per ser el nou ministre d'Afers Exteriors espanyol, és el que fins ara era l'ambaixador espanyol, o sigui, el representant espanyol permanent a la Unió Europea. El representant, o sigui, amb càrrec d'ambaixador, amb categoria d'ambaixador, que és la persona que ha fet mans i mànigues durant tots aquests anys per impedir que Catalunya tingués presència a la Unió Europea. Recordeu que el mes de març del 2016, Catalunya, el govern català, va nomenar un representant permanent de Catalunya a Brussel·les, el senyor Altafaj.
I que a més a més és una persona amb una llarga experiència dins la Unió Europea, perquè havia sigut cap de premsa d'un dels comissaris europeus, no? O sigui que una persona molt, molt implicada amb el coneixement interior de la Unió Europea, doncs va ser nomenat nou representant permanent del govern de Catalunya a Brussel·les. Doncs quina casualitat, el nou ministre era el seu, com si diguéssim, el seu homònim, no? Espanyol. Amb una diferència, que el senyor Dastis, em sembla que es diu, Dastis, a l'ambaixada espanyola a Brussel·les, que no és l'ambaixada a l'estat de Brussel·les, sinó és l'ambaixada a la Unió Europea, sí, hi ha dos ambaixadors, de fet n'hi ha tres, perquè també n'hi ha un altre que és l'OTAN, té centenars de funcionaris a les seves ordres, no? Si mireu, això és molt fàcil, aneu a una pàgina, a la pàgina web de la representació permanent d'aquest Espanya a la pàgina web, i veureu un llistat enorme per cada ministeri, Ministeri d'Agricultura, Ministeri de Defensa, Ministeri de tal, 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 doncs hi ha 30 o 40 funcionaris que estan tots a Brussel·les, no? En canvi, la representació permanent de la Generalitat a Brussel·les, doncs no sé si arriben a 18 o 20. O sigui, la desproporció és enorme, no? Però tot i això, el que és significatiu és que quan volen nomenar un nou ministre agafen en aquest. Perquè és una persona també, òbviament, ha de ser-ho, una persona experta també amb els temes europeus, no? Però el veuen com l'alter ego, com siguéssim, no? del cas català, no? En certa mesura. I això, per mi, des del meu punt de vista, també demostra que el tema europeu, o el tema europeu en particular, el tema internacional en general, és un tema, doncs, que pels espanyols veuen que és d'una importància estratègica molt gran i volen impedir de totes maneres, no? de totes que això es vagi desenvolupant, i la prova la tenim amb el propi Tribunal Constitucional, que una de les moltes sentències que últimament ha fet, doncs ha dit, doncs, això, aquesta sentència de que Catalunya no pot fer diplomàcia pública. Ens recordeu que ara fa 15 dies, no? Va dir que és a dir, el que no ha dit, perquè òbviament seria totalment ridícul dir-ho, no? És que Catalunya no pot tenir relacions exteriors, però no pot tenir relacions diplomàtiques, no? Perquè relacions diplomàtiques vol dir que només és una competència de l'Estat, no? Perquè implica, doncs, compromisos, no? Però sí que pot tenir relacions exteriors, perquè òbviament qualsevol empresa, qualsevol institució actualment té relacions internacionals, només faltaria, perquè estem en el món de la globalització, no? Però sí que ha dit això, a part que abans, recordeu que abans una de les primeres sentències que va fer sobre el tema de les conselleries d'Afers Exteriors és el nom de la conselleria, us recordeu que va fer una sentència, no?, que li va obligar a canviar el nom o que... Sí, sí. Perquè, és a dir, fixeu-vos que aquestes coses que són perapunyetes, per dir-ho d'alguna manera, no?, però que demostren la hipersensibilitat, no?, que els espanyols tenen, no?, enfront al procés d'internacionalització de la independència que estem portant a Catalunya, no? De manera que això penso que demostra que en els últims anys hem treballat i s'ha treballat bé, i s'ha treballat bé en aquest sentit. I la prova d'això, i aniríem ja una miqueta acabant, és com, sobretot, quan s'ha donat això aquestes darreres setmanes, no?, el procés de la judicialització cada cop més gran, no?, com Europa veu que, com també passa a Turquia, com també passa, òbviament, amb dimensions diferents, no?, com també passa a Polònia, com també passa a Hongria, doncs la democràcia està en risc a Catalunya. O sigui, l'Estat espanyol està prenent decisions que estan coartant les llibertats parlamentàries, està processant persones per posar urnes, està processant una presidenta d'un parlament per deixar que els diputats votin o que debateixin i que votin, doncs, el que creguin que han de debatir i que han de votar, i això està creant una onada, podem dir, de solidaritat cada cop més gran, arreu de sobretot a nivell europeu, però no només a nivell europeu, perquè també hi ha hagut relacions amb Argentina, amb Uruguai, amb Estats Units també, de manera que no només europeu, però principalment europeu. I estem veient com en les últimes setmanes, últimes setmanes, ja s'han creat tres intergrups en tres parlaments europeus, allò que diríem amics o no amics,
Un intergrup és la unió de diversos diputats de diversos partits, no?, dins un Parlament, que tenen en comú l'interès per un tema. I quin és aquest, en aquests tres casos, sense que són Suïssa, Letònia i Dinamarca, l'interès d'aquests tres intergrups, que són cadascú independents, perquè cadascú està en el seu Parlament, és les relacions entre Catalunya i Espanya i el procés d'autodeterminació del poble català. Tres intergrups. Després també en altres parlaments, en el Parlament Britànic, en altres parlaments, hi ha, cada cop més hi ha més diputats que estan presentant resolucions o propostes de resolucions, no, sobre el tema de Catalunya, de manera que, i també s'estan solidaritzant amb el, sobretot amb el cas de la Carme Forcadell, perquè, repeteixo, és un càrrec que està en actiu, no? És el president, per exemple, el president Mas no està en actiu ja, però la presidenta Forcadell sí que està en actiu, no? I a més a més la presidenta del Parlament, no? I cada cop més s'estan donant més casos d'internacionalització, és com una mena d'onada, com una mena de bola de neu, no? Que es va incrementant, no? I que segur, em sembla que ell també ho deia en unes declaracions el propi president Mas, no? Va dir que segurament aquest judici que hi haurà del 6 al 10 de febrer, no? Doncs això tindrà també un impacte internacional important, no? I segurament si hi ha un altre, si ve després un altre judici a la Carme Forcadell, això, doncs això encara tindrà un altre pes. De manera que en certa mesura també els propis espanyols no estan ajudant a que la bola es vagi fent més gran, no? I això tindrà cada cop més un impacte internacional més important, no? De manera que estem en un moment, jo diria, que no podem perdre cap possibilitat de que aquesta internacionalització, ni que sigui a través, que ja és trist que sigui així, no?, que sigui a través del procés de judicialització de la vida política que estem vivint a Catalunya, doncs pot ajudar a arribar en aquell moment, no?, que serà el, doncs, quan sigui, si serà el setembre o potser també diuen que pot ser abans, no?, sobretot si aquest, procés del referèndum, no?, doncs això pot donar lloc a una mobilització, no només a nivell intern, que és el primer que he dit, sempre dic que és el més important, el primer més important és que ho hem de fer nosaltres, ningú ens ho farà per nosaltres, no?, allò que va dir Companys, no?, ningú ens ho farà per nosaltres, però si tenim el màxim de suport, el màxim de solidaritat, el màxim de comprensió o el màxim d'interès, el que deia abans, és a dir, nosaltres també no podem fer, o des del meu punt de vista, dir doncs que no volem ser membre de la Unió Europea o no volem, fins i tot no volem ser membre de l'OTAN, doncs jo penso que és un error des del meu punt de vista, això és una opinió òbviament estrictament personal, però no hem de posar obstacles a fer que els altres estats impossibilitin o els impossibilitem nosaltres que ens reconeguin en el nostre procés, no? De manera que en certa mesura això és el que explico, no?, en el llibre, amb altres exemples, no? Per exemple, un dels articles que molta gent m'ha comentat també és aquest, el que vaig publicar el desembre del 2014, qui serà el primer? En referència a qui serà el primer estat que ens reconeixerà, és a dir, podem fer una miqueta un joc, no? És a dir, qui penseu que pot ser el primer estat que ens reconegui, que faci el primer pas, no?, de reconèixer-nos, perquè és una altra qüestió que també tinc molt clara. Només que hi hagi un estat dels 193, per exemple, que formen part de la ONU, només que n'hi hagi un estat, ja haurem guanyat, perquè ja entrarem en el context internacional. Caldrà lluitar, però que un estat ens reconegui, ja haurem entrat en l'àmbit, en el club dels estats, perquè un estat doncs donarà la cara per nosaltres, no?, o intentarà donar la cara, si és que realment ho fa, no? I això ja entrarà en una altra dinàmica, que ja no serà la dinàmica de les autonomies, de l'estat constitucional i tot això, perquè ja estarem en l'àmbit de la internacionalització, no? I en aquest sentit penso, i també ho poso molt èmfasi en el llibre, ja és que ja és per acabar, que sobretot des de la classe política, perquè del poble ja ho tinc clar que sí, no ha d'haver-hi cap dubte, no ha d'haver-hi cap, des de fora no han d'arribar senyals de que dubtem, de que els dirigents dubten, que anem a per totes, perquè si hi ha
cap dubte al respecte sobre que els dirigents, els polítics, els governs i tal, doncs ja, a veure si hi ha una tercera via o si hi ha una, a l'últim moment els espanyols ens ofereixen una possibilitat de que ens fan un concert econòmic, alguna cosa d'aquestes, doncs clar, òbviament cap estat donarà la cara per nosaltres si saben, si perceben que hi ha aquests dubtes per part nostra. De manera que i seria una crida, no faria una crida perquè els que estan al capdavant, els que formen el govern, els que estan al Parlament, doncs no ha d'haver-hi cap dubte. És a dir, últimament hi ha hagut algunes declaracions que en aquest cas són bastant negatives. O sigui, si per exemple, si perquè uns fanalets no són d'això, doncs una cosa, doncs no penso que això no es pot ser. O per exemple, un que posa dubte que si el referèndum es farà o no es farà. Aquestes coses no es pot consentir. És a dir, no ha d'haver-hi cap dubte que els que volem la independència i que som la majoria del poble català anem a per totes, perquè si hi ha aquest dubte en el context internacional, si algun estat percep, doncs òbviament no estarà incentivat a reconèixer-nos. O sigui, ells no faran un primer pas perquè després nosaltres el deixem allò, entre, si em permeteu, amb el cul en l'aire, no? Per entendre'ns, no? De manera que hem d'anar per totes, i jo penso que el que hem de fer en aquests 9 mesos que ens queden, si és que arriben els 9 mesos, no? Millor abans, quan més aviat abans, no? Doncs anar per totes i no tenir cap mena de dubte al respecte, no? I una miqueta és això el que us volia explicar. Segurament m'he deixat moltes coses, no? Però bé, en tot cas, aquest és un llibre que també l'he autoeditat, o sigui que és un llibre, de fet és un llibre americà, perquè està editat als Estats Units, no? Però és allò que internet, no? Una última cosa que volia deixar molt clara, ja per acabar, suposo que m'he passat el temps, no? És el tema també, si voleu dir, tecnològic, no? El tema de les xarxes socials, no? El tema de xarxes socials, jo penso que Catalunya també és, home, no diríem que és una gran potència a nivell mundial, però sí que l'utilització de les xarxes socials també ha tingut un paper molt important, no? amb aquest procés, no? O sigui, quan hem parlat també del hard i del soft, no? Doncs l'utilització de les xarxes socials és també un element que ens pot ajudar molt, també ho pot ajudar òbviament els espanyols, però vaja, en tot cas, que tenim una gran xarxa social catalana, tenim una gran presència en les xarxes i tenim també un teixit universitari que en algunes coses és capdavanter, per exemple en la recerca universitària és capdavanter, no? en molts àmbits, no? I penso que les xarxes socials també han ajudat en aquest procés d'internacionalització d'una manera força important. I amb això sí que ara acabo, i en tot cas, òbviament, si teniu preguntes, doncs les respondré. Moltes gràcies.